Bon vespre. El Tribunal Superior de Justícia de les Balears manté la suspensió cautelar de l'ordre d'aplicació del TIL per aquest curs escolar. Desestima així el recurs presentat pel govern que demanava l'aixecament de la suspensió mentre no hi hagués una resolució ferma. El tribunal argumenta, però, que la suspensió afecta només aquells centres que no tenien aprovats els seus plans educatius dia 24 de setembre, data en què el Tribunal Superior de Justícia va ordenar-ne la suspensió. Això són, segons la interlocutòria, 66 dels 345 centres educatius de les Illes. I avui el Consell de Govern ha aprovat el nou organigrama de la Conselleria d'Educació que encapçala Núria Riera. Qui fins ara era el director general d'Universitats, Miquel Deià, serà el nou director general d'Educació. Bartomeu Isern continuarà al capdavant de la Direcció de Planificació i Infraestructures. També continua la directora general d'Ordenació, Innovació i Formació Professional, Isabel Cerdà. Es crea una nova direcció general de Cultura i Patrimoni que dirigirà Antoni Vega. De tot tipus. Tot d'una, us ampliarem aquesta informació i també us contarem que ja han acabat les obres de reordenació de la façana marítima de Palma. Avui s'ha obert al públic aquesta zona, ubicada a pocs metres de l'edifici de Gesa, amb un pressupost de 53 milions d'euros i després de 7 anys, la façana marítima de Palma contempla 36.000 metres de zona verda. S'espera que a finals d'aquest mes també s'obri al públic una altra zona enjardinada entre Avinguda Mèxic i el carrer Bruta. L'Ajuntament de Santa Eulària de Riu vol gestionar el quiosquet de l'illot de Tagomago la temporada que ve, una instal·lació que en aquests moments administra l'empresari Matías Kuhn. El mes de novembre presentarà la petició a demarcació de costes. L'objectiu és evitar l'explotació turística d'aquest espai protegit. Arrels que travessen literalment parets i soterranis. És la situació que pateixen molts habitatges del camí del Castell de Maó. Fa 10 anys, l'Ajuntament va plantar una cinquantena de ficus al carrer i els veïnats estan cansats de rebessar arrels que fan metres i metres de llargada. L'Ajuntament estudia ara quina solució donar al problema. El Sea Music Festival ja és de forma intensa aquí al Museu del Baluard de Palma. Fins a 17 concerts es poden veure a diversos escenaris d'aquí del museu. Ara mateix, en uns minuts, està preparant-se per actuar Bacabou i també Maika Makovski, amb la que d'aquí una estona parlarem en directe. Un festival que té fins a 21 persones que venen de diversos països per veure com és aquesta música i veure les noves músiques que estan aquí a les illes. Ho veiem després dels esports. Bon vespre. El grup que representa Dodó Awate s'ha retirat de la pugna per la compra de les accions del Mallorca. L'actual mànager general del club ha enviat avui a la baixa un comunicat en què llença la tabaiola pels interessos i guerres personals dels consellers que no volen, segons diu el comunicat, pel bé del Real Mallorca. En tenis, Rafael Nadal ha perdut en 3 sets en els quarts de final de l'Obert de la Xina contra l'eslovac Martin Klisan, número 56 del món. Nadal ha guanyat la primera mànega 6-7 i ha tingut pilota per 5-2 en el segon. Així tot, ha caigut 6-4 i després 6-3 en el tercer. I Espanya, amb Alba Torrents, que ha portat de 7 punts, jugarà demà a la semifinal del Mundial de Bàsquet contra l'anfitriona, Turquia, tot després de superar avui la baixa a la Xina per 71-66. Now it finishes 71-55, Spain.